Vaig escollir el nom Physis perquè és la deessa primigènia, la creadora, i sempre l'humà sempre ha estat contraposat amb el concepte del nomos, que és el fet per l'humà, l'artificial. I llavors sempre estem en aquesta lluita, la nostra part natural i el que creem nosaltres, que és artificial. Llavors, a partir d'aquí, que jo crec que s'ha de repensar i tornar als orígens, d'aquí va sortir el nom d'aquesta exposició. Els artistes són artistes que estan implicats en el territori i en els problemes mediambientals des de fa molt de temps, i és gent que està treballant des de l'art contemporani, posant l'accent en els problemes mediambientals i en les reflexions que s'han de fer com a humà. O sigui, l'art sempre s'ha utilitzat com a catalitzador de les inquietuds socials, no? Doncs ara no pot ser d'una altra manera.